Hola, soc la Núria Castellano. Normalment acostumo a fer aquestes xerrades de manera presencial, però aquesta és la continuació d'una xerrada que vaig començar de manera no presencial sobre els faraons estrangers a l'antic Egipte. En aquella ocasió us vaig parlar dels primers faraons estrangers a Egipte, que van ser els hikses durant el segon període intermediari i els libis i els nubis durant el tercer període intermediari. M'agradaria acabar ara amb els perses. Els perses estan dintre de l'època anomenada Baixa Època. Van ocupar Egipte en dues ocasions, el que s'anomena la primera dominació persa, la dinastia 27, més o menys entre el 525 abans de Crist i el 404 abans de Crist, i la segona dominació persa després dels últims faraons indígenes entre el 343 i el 332 abans de Crist, just abans de l'arribada d'Alexandre el Gran. Per parlar-vos d'aquesta època, veurem primer quines són les fonts que tenim per conèixer què va passar en aquest moment. Tenim, evidentment, fonts egípcies, fonts escrites en jeroglífics o en demòtic, que és l'escriptura cursiva del jeroglífic. Tenim inscripcions en temples, en tombes, en estàtues, en esteles, però també molts papirs que ens parlen de temes més de vida quotidiana o temes d'administració. Tenim també, curiosament, uns papirs escrits en arameu d'una comunitat important jueva que hi havia a la zona d'Elefantina, de la qual ja en parlarem. I, evidentment, tenim fonts escrites o fonts que procedeixen dels propis perses, fonts escrites en arameu o en vell persa. En escriptura també en tauletes, però també tenim documents i escultures. Evidentment no podem deixar de banda l'arqueologia, així que tenim restes de monuments, de ciutats, de fortaleses importants en aquest moment, de tombes, de temples, i també tenim la visió dels grecs sobre els perses, en especial aquest senyor que veieu aquí, que és Heròdot, que va visitar Egipte precisament durant l'època de la primera dominació persa. Tenim també altres escrits de Diodor i d'Estrabó que van visitar Egipte al segle I abans de Crist, però que ens parlen del que ells suposadament van veure, les restes que van veure de l'ocupació persa. Us he d'avançar ja que, evidentment, pels grecs els perses no van fer moltes coses bones. Bé, aquí teniu un mapa sobre l'extensió màxima de l'imperi persa. Situem tota aquesta acció en el segle VI. En aquest moment, la potència important del que serà el nucli de l'imperi persa eren els medes. Però el rei Cir II, a mitjans del segle VI, derrota el rei Mede i inicia un procés d'expansió del seu territori cap a l'Occident. I, evidentment, cap a l'Occident havia de topar directament amb Egipte o amb aquells territoris que depenien d'Egipte o que tenien com una espècie de protectorat. Us avanço, evidentment, els perses conquereixen Egipte i introdueixen Egipte dintre del seu sistema de satrapies, formant part de la sisena satrapia. Això vol dir que els reis perses, des d'aquest moment que seran faraons d'Egipte, no resideixen a Egipte, sinó que resideixen a la seva capital, una de les quals va ser Passargada. A qui deixen Egipte és a un sàtrapa. El sàtrapa era un noble de la cort, que normalment acostumava a ser familiar del rei persa, que és qui governarà en el seu nom. Però els perses van intentar mantenir el sistema administratiu dels egipcis. Per això tenien tota una sèrie de responsables que eren els que podíem dir que eren els seus representants en els nomos. Un nomo és com una espècie de província. Doncs bé, hi havia un funcionari egipci que era qui recollia, per exemple, els impostos, les taxes d'aquests territoris i li feia arribar al sàtrapa, que era una mica l'intermediari entre el rei persa i els egipcis.
L'últim dels faraons egipcis de la dinastia 26 va ser Psamètic III. Tot i els intents que va fer Psamètic III d'evitar l'entrada dels perses, gràcies a l'exèrcit dels perses i també a l'ajuda, entre d'altres, dels beduïns Shasu, van fer que el pas dels perses per la zona del Sinaí fos molt fàcil. De fet, l'exèrcit persa tenia un contingent important en el cos dels arquers. Aquest enfrontament es produeix a Pelusi i allà, per molt que Psamètic III ho intenta, és derrotat i tant ell com el seu fill són traslladats a la cort persa, on són executats. I no només això, sinó que el responsable d'aquesta victòria, que va ser Cambises, el que va fer va ser esborrar el record de Psamètic III i també del seu antecessor, que va ser Amasis. De fet, Cambises, que aquí el veiem amb una representació molt romàntica d'un quadre de Paul-Marie Lenoir, Cambises, Heròdot ens explica que tenia un interès especial en aconseguir el domini d'Egipte, degut a que en un moment Cambises va voler establir unes aliances matrimonials amb Egipte, va demanar una princesa egípcia per casar-se i en lloc d'això li van enviar una dona de classe baixa, cosa que va fer que Cambises s'enfadés molt i tingués molta rancúnia. També es diu que ell podria ser fill fill d'una princesa egípcia, és a dir, Heròdot busca una mica unes raons fora de les més pràctiques, interessa tenir el control de l'imperi egipci. I precisament un macedoni del segle II després de Crist, Poliè, ens diu que la manera que va tenir Cambises de derrotar els egipcis a la fortalesa de Pelusi, que és aquesta representació que teniu aquí, va ser llançant gats al damunt de la fortalesa, amb aquesta idea de que els egipcis adoraven els gats i llavors estaven més preocupats de salvar els seus déus que no pas de salvar-se dels perses. Bé, com veieu aquí, hi ha molta llegenda al voltant dels perses. Tant és així que Heròdot també ens explica que Cambises tenia molt mala premsa. Bé, heu de recordar que els grecs i els perses no és que fossin amics, de manera que Heròdot ens fa una propaganda molt dolenta dels perses. Ens diu que Cambises va ser tan irreverent que va va obrir algunes de les sepultures del toro Apis. El toro Apis era un animal únic sagrat. Era com un déu a la terra, i quan moria se li feien els mateixos rituals que amb un faraó. Doncs bé, es deia que Cambises va obrir els sarcòfags dels toros Apis i que els va destrossar els seus cossos. Cosa curiosa, perquè l'evidència que tenim és d'esteles en el cementiri dels toros Apis a Saqqara, al Serapeu. Tenim esteles fixades a l'any 5, a l'any 6 de Cambises. És a dir, no només no ho va fer, sinó que a més es mostra respectant els costums religiosos egipcis. Precisament en aquesta època persa, el culte als animals sagrats, que ja havia tingut un repunt molt important durant la dinastia 26, l'època saïta, continua en aquesta època persa. De manera que la necròpolis d'animals de Saqqara Nord està plena d'esteles de gent que anomenen l'any 5-6 de Cambises i d'altres reis perses. Heu de pensar que aquesta època de la primera dominació persa, i sobretot en els seus primers reis, van ser molt respectuosos amb els costums dels egipcis. De fet, per exemple, es diu que l'exèrcit de Cambises, quan va arribar al delta, es va establir a Sais i els soldats van entrar dintre del temple de la deessa Neit, que és la principal, a Sais, i va ser Cambises qui els va expulsar de dins del recinte del temple perquè era un comportament que no era pietós. Deia que per poder entrar a Egipte va comptar amb aquests beduïns Shasu, però també amb el suport de gran part de l'aristocràcia i del clergat egipci. Aquí tenim un exemple. El sacerdot Ujahorresne, que a més era comandant de la flota, va crear el protocol faraònic de Cambises. I no només això, sinó que s'enorgullia d'haver fet això. Mireu en aquesta inscripció el que ens diu.
Jo vaig confeccionar la seva titulatura, és a dir, el seu nom del rei de l'Alt i el Baix Egipte Mestiurre. I aquí teniu part del seu protocol faraònic. Però com podeu veure, el que veiem aquí és que aquests primers reis perses intenten mantenir la mateixa disposició que els faraons, és a dir, són molt respectuosos amb els déus egipcis, amb les creences, es fan crear un protocol faraònic i, com veurem, també es fan representar a la manera egípcia. En quant a política exterior, sabem que va fer una campanya a Núbia i que va aconseguir un control com a mínim de la Baixa Núbia i en aquell territori va exigir un tribut. Però Cambises es coneix per una gran derrota. Va enviar dos contingents, segons Heròdot, de més de 50.000 soldats, cap a l'oasi de Harga i, segons ell, per anar més enllà fins al oasi de Siwa, on està el temple dedicat al déu Amon, on hi havia un dels oracles més consultats del Mediterrani i era el punt més occidental del territori egipci. Doncs bé, aquests 50.000 homes que van ser enviats, segons Heròdot, cap a l'oasi de Siwa per derruir i destrossar el temple d'Amon, van desaparèixer. I per això hi ha aquesta llegenda, primer aquesta catàstrofe, és a dir, aquesta campanya tan dolenta, però aquesta pèrdua d'aquests 50.000 soldats amb aquest exèrcit perdut de Cambises. Sembla que en algun lloc, en alguna vall del desert occidental, s'han trobat, com podeu veure, restes d'armament, de ceràmica i de restes òssies que durant un temps es va fer pensar que potser eren les restes de l'exèrcit perdut de Cambises. En aquest moment, com us comentava, una de les restes arqueològiques més importants que tenim són les fortaleses. Fortaleses en llocs que són necessaris per poder defensar-se. A la zona del nord són importants la fortalesa de Pelusi, de la qual ja hem parlat, la de Dafne, Marea, aquesta mateixa de Tel el-Her, que està a prop del Wadi Tumilat, o a la zona del sud, a la zona d'Elefantina. De fet, aquesta fortalesa de Tel el-Her és una fortalesa que tenim restes d'època persa, però es perllonga en el temps fins a època romana. I a la zona del sud tenim una altra fortalesa, la fortalesa d'Elefantina, evidentment per protegir la frontera sud que toca amb el regne de Núbia. És important aquesta zona perquè aquí s'assenta una important comunitat jueva, una comunitat jueva que construirà un temple dedicat a la seva divinitat, Javé, i que, com veurem, provocarà problemes en la convivència amb els egipcis. Els jueus sempre van ser pro-perses, cosa que va fer que de cara als egipcis, els jueus, la comunitat jueva, no tingués molt bona acceptació. Bé, Cambises mor, no se sap si enverinat o bé per una ferida d'espasa que es va provocar ell mateix, és a dir, al portar l'espasa es va fer una ferida i va morir. És succeït per Darios el Gran, Darios I, que aquí el veiem, al qual també se li crea un protocol faraònic. Al moment en el que mor el rei persa i accedeix al tron el següent rei persa, sempre serà motiu de confrontament, sempre serà motiu d'aldarull, tant al regne persa com amb altres territoris que depenen d'altres satrapies de Pèrsia. De fet, Darios el que fa és acabar amb aquesta rebel·lió, executa a tots els rebels i, a més, ho fa extensible amb una inscripció rupestre a Behistun, on es veuen tots aquests caps rebels lligats, presoners. És ell qui trasllada la cort a Persèpolis i durant el seu regnat, com dèiem, entre el moment de la mort de Cambises i l'ascens al tron de Darios, tenim a Egipte un suposat faraó anomenat Petubastis que inicia una revolta que serà recolzada pels grecs. Els grecs estan molt atents al desenvolupament
de l'imperi persa i quan tenen ocasió el que fan és intentar desestabilitzar. Bé, aquest Petubastis és vençut al 519, però tenim algun document que ens parla d'aquest personatge com a faraó d'Egipte. La gran obra que va fer de política interior, bé, de política constructiva, Darius, va ser la construcció d'un canal que anés des del Nil fins al Mar Roig. No va ser invenció seva. Aquest projecte ja havia estat iniciat pel faraó Necau II de la dinastia 26. En aquella ocasió no es va acabar. I Darius el que fa és unir una de les branques pelúsiques a través del Wadi Tumilat fins al Mar Roig. Heròdot deia que per aquí podien passar triremes per aquest canal que hi havia. Per deixar constància d'aquesta gran obra, va fer una estela, de la qual veiem aquí en granit vermell un fragment, i que aquí podeu veure, Xaluf és el lloc on es va trobar aquesta estela, i aquí tenim l'estela reconstruïda, amb una banda amb inscripcions en jeroglífic i en altra, com veieu aquí, estava escrita en vell persa, malamita i en arameu. Es veu, o aquí haureu de fer un acte de fe, la imatge de Darius, a banda i banda, flanquejant el cartutx amb el seu nom, protegit per un disc solar alat. Que no ens porti a confusió, perquè a Egipte tenim l'Horus Vejedet, la representació del qual és aquest disc solar alat que apareix a la llinda de molts temples, però aquest aquí és la representació d'Ahura Mazda, la divinitat principal del panteó persa. En la inscripció ens diu el rei Darius, soc persa. Sortint de Pèrsia vaig conquerir Egipte. Jo vaig ordenar que aquest canal s'excavés del riu anomenat Nil que flueix a Egipte fins al mar que comença a Pèrsia. Quan el canal havia estat excavat, com vaig ordenar, van anar vaixells d'Egipte a través del canal fins a Pèrsia, tal com vaig dir. A més, Darius va iniciar dos projectes també molt importants. Un d'ells, incorporació de soldats egipcis al seu exèrcit, que com podeu veure estava format per moltes nacionalitats, i un altre aspecte important va ser que va recollir totes les lleis que hi havien fins a època de Masis per part dels egipcis, les va fer escriure en egipci i també en arameu perquè els funcionaris perses poguessin entendre aquestes lleis. És a dir, que recull totes les lleis que hi ha perquè hi hagi com un doble sistema de legislació. Tenim imatges de Darius, podem dir amb una espècie de sincretisme. Veureu que en aquesta època hi ha diversos exemples d'aquest sincretisme en l'art. En aquesta ocasió tenim una imatge bastant persa del rei Darius I, tot i que, com veieu, té la cama esquerra avançada, amb aquesta posició que indica moviment segons l'art egipci, i a més, en el pedestal tenim escrit en jeroglífic una inscripció, tot i que, com podeu veure, el vestit és un vestit típicament persa i a més a la mà porta una flor i un bastó de comandament i el tipus d'espasa que hi ha, que són veritablement amb estil persa. Aquesta estàtua està feta amb grauaca, que és un mineral molt dur i brillant, que és molt bo i molt apreciat en la construcció de diverses estàtues. Com us deia, en aquest primer moment de domini persa, els faraons perses intenten mantenir i ser molt respectuosos amb els aspectes religiosos. De fet, mireu aquí com en un dels oasis occidentals, l'oasi de Harga, realitza tota una sèrie de treballs d'irrigació perquè aquest enclavament de Harga sigui molt important, ja que està en un punt d'encreuament de diverses pistes caravaneres per potenciar aquest lloc, i a més continuar les tasques de construcció en el temple d'Ibis. El temple d'Ibis és un temple que ja s'havia iniciat en època de la dinastia 26 i que serà continuat durant tota la baixa època. Aquest temple estava dedicat al déu Amon i al déu Set, perquè és el protector del desert. Les restes que tenim del temple són aquestes que podeu veure aquí i l'estructura que tenim del temple seria aquesta. A prop de l'oasi o del llac hi hauria un moll amb una avinguda probablement d'Esfinx,
un pilono d'entrada amb un vestíbul format per columnes, un mur que divideix aquesta estança del vestíbul es passa amb una petita sala hipòstila, una sala de columnes decorada amb diferents divinitats, que seria la part més antiga que es conserva d'època probablement d'època saïta, i al darrere un santuari envoltat d'una sèrie de criptes. En els relleus d'aquest temple podem veure els cartutxos d'aquests faraons perses i una imatge molt curiosa, que probablement haureu vist en alguns llibres d'art. Es tracta d'una divinitat híbrida, amb cos d'home però amb cap de falcó, alat, amb una llança que està arponejant una serp. En molts dels llibres se'ns diu que és la imatge típica del déu Horus, representat com a falcó, arponejant a Set. Doncs no. Aquí teniu una imatge del déu Set, representat molt rarament, però es troben representacions d'aquest tipus, el déu Set representat de manera híbrida amb cap de falcó i està arponejant una serp, que no és ni més ni menys, és la serp Apophis, que és l'ésser més malvat que us pugueu imaginar. La serp Apophis és l'ésser que cada nit lluita contra Re i per intentar bolcar la barca del sol i que desapareixi la vida, i cada nit té un enfrontament. I aquí veieu a Set arponejant aquesta serp. Clar, el temple està dedicat al déu Set, que aquí el veieu com un déu defensor. Us deia que en aquesta època tenim exemples d'aquest sincretisme, i aquí en teniu un. Aquí teniu un funcionari que es deia Ptahhotep, un nom molt egipci, representat amb una vestimenta persa, i sobretot el que podeu veure és aquest collaret, tot i que tenim inscripcions jeroglífiques, aquest collaret amb aquests caps dívacs que són típicament perses. Continuem tenint moltes esteles del Serapeu, en la qual ens parlen d'enterraments de toros apis, amb la qual el que us comentava, aquesta suposada destrucció de les tombes d'apis no s'aplica amb aquests inicis de l'imperi persa. I tenim també esteles molt curioses en aquest mateix Serapeu, com aquesta que podeu veure, l'estela de Jetherbes. Fixeu-vos com tenim una estela en la que tenim inscripció en arameu però també en jeroglífic. L'escena principal que veieu aquí és una escena típicament egípcia. El difunt sobre un llit funerari en forma de lleó, amb els vasos cànobs, el sacerdot representat com a Anubis està fent el ritual de momificació i les ploraneres divines, Isis i Neftis, al cap i als peus del llit funerari. Tot això emmarcat a la part superior per aquesta representació del disc solar alat, que en aquesta ocasió, com podeu ja reconèixer, es tracta d'Ahura Mazda. El difunt el tenim aquí, assegut davant d'una taula d'ofrenes, una taula d'ofrenes molt curiosa perquè no és la típica taula d'ofrenes egípcia, però si us fixeu en aquests personatges, tant el difunt com els dos criats, els portadors, estan vestits a la moda persa, és a dir, aquesta aquí podeu veure encara millor aquest sincretisme entre les dues cultures. Ja us dic que no és l'únic, aquí tenim una altra, l'estela d'Enhapi. Aquí s'han substituït les dues ploraneres divines per dos personatges, els vasos cànobs han desaparegut i totes les ploraneres i els personatges estan vestits a l'estil persa. Darius mor i tenim aquí la seva tomba, Anach-i-Rustam, i el seu successor serà Xerxes. Xerxes es trobarà, com sempre, amb aquest inici de revolta, però a més, Xerxes acaba amb aquesta revolta d'una manera bastant cruel i el record que es té per part d'Egipte de Xerxes és un record molt dolent, tan dolent que amb alguns dels documents, quan s'escrivia el nom de Xerxes, s'acabava amb un jeroglífic que no es llegeix, però que ens dona una idea de què representa aquest nom, que es diu un determinatiu, i aquest determinatiu era un determinatiu d'un burro. El burro és un animal relacionat amb el déu Set, és a dir, que seria un animal, en aquesta ocasió, un animal malèfic. No només això, sinó que al acabar amb aquesta revolta imposa un tribut
que haurà de pagar Egipte. Del seu regnat no hi ha molta acció destacada a Egipte i el succeeix Artaxerxes I. Artaxerxes I sí que realitza sobretot política constructiva a la zona de l'oasi de Harga, que havia començat en època de Darios, en una localitat que es diu Ain Manawir, de la qual queden restes d'un temple en Tubot, i també d'un tipus de construcció que es diu canat. Aquest canat són pous i galeries que serveixen per drenar l'aigua i és un sistema que s'inicia amb els perses i que no s'havia vist abans. Continuen els treballs d'extracció de mineral a les pedreres, en especial a la pedrera del Wadi Hammamat, on hi ha grafitis que testimonien la presència d'expedicions pedreres. Aquesta en concret és una de l'any 6, crec, del regnat d'Artaxerxes, per recuperar o per poder obtenir aquesta grauvaca que us comentava, que era per fer sobretot les estàtues. Un dels enfrontaments importants que va tenir en aquesta època va ser amb el de dos, diguem-li, prínces dinastes, que eren Amirteu i Inaros. Aquí, com podeu veure, el rei persa és una empremta d'un segell i el personatge de vegades l'identifiquen amb Inaros. En tot cas, fixeu-vos que porta el pshen, la corona doble egípcia, perquè l'identifiquem com a egipci. Aquesta revolta, en diverses ocasions, però aquí veieu una revolta que va acabar amb la mort d'Inaros, i es va aconseguir un petit moment de pau, cosa que va fer que un viatger il·lustre, Heròdot, visités Egipte i escrivís després el seu llibre, les seves històries, en les que ens expliquen, entre d'altres, la història d'Egipte en tot moment i també en època persa. Xerxes II va tenir era fill d'Artaxerxes, va ser assassinat, el seu regnat va ser simplement uns mesos, i va ser substituït per Darios II, que no era l'hereu legítim. Durant el seu regnat va haver una revolta molt important a la zona d'Elefantina. Com us havia comentat, hi havia una comunitat important jueva que va construir un temple dedicat a Yahvé. El sacrifici que feien els jueus al temple de Yahvé eren moltors. I precisament a Elefantina la divinitat principal és una divinitat híbrida amb cap de moltor, el déu Num. De manera que els egipcis van cremar el temple de Yahvé. Alguns perquè la comunitat jueva s'havia declarat sempre a favor dels perses, per aquest sentiment antipersa que hi havia, i altres per aquesta afronta que suposava el sacrifici de la seva divinitat, el sacrifici de l'animal diví de la seva divinitat. L'últim representant de la primera dominació persa a Egipte serà Artaxerxes II, amb molts problemes d'inestabilitat en el territori de l'imperi persa, en la capital i també en altres satrapies, i els egipcis, amb l'ajut dels grecs, van aconseguir expulsar els perses i iniciar un curt període d'independència entre les dinasties 28, 29 i 30. Precisament l'últim dels faraons egipcis serà el faraó Nectaneb II, que aquí el veiem. Fixeu-vos en una mica la representació. El faraó està protegit pel déu Horus, però la diferència que hi ha entre ells és bestial. És a dir, aquí la divinitat i la religió prima per damunt del faraó. Tot i demanar ajut als grecs, pels quals va haver d'encunyar per primera vegada moneda egípcia d'or, amb l'inscripció Nebunefer, or bo, tot i l'ajut dels grecs,
Nectàneb va ser derrotat. Segons una llegenda medieval, Nectàneb es va refugiar a la cort macedònica, va tenir un afer amb la reina Olímpia i fruit d'aquest afer va ser el naixement d'Alexandre el Gran. Artaxerxes III arriba al tron d'Egipte durant aquesta segona dominació persa i tot i que aquí el teniu representat amb la doble corona egípcia, aquest curt període de la segona dominació persa es va caracteritzar per tota una sèrie d'excessos, destruccions, cap tipus de respecte a les institucions ni als costums egipcis. Ja no es va intentar ni crear un protocol faraònic ni representar els reis perses com a egipcis. Les ciutats egípcies es van enderrocar les seves muralles perquè no es poguessin protegir, es va gravar el poble amb molts impostos i en general es van cometre tota sèrie d'excessos, un dels quals va ser, aquí sí, segons se'ns diu, no tenim cap imatge de cap estela, com hem vist amb les d'Apis, doncs bé, igual que el toro Apis era aquesta divinitat única, aquest animal sagrat únic, hi havia també una altra localitat de Mendes, que era el moltó sagrat. Doncs bé, se'ns diu que Artaxerxes va matar el moltó sagrat de Mendes, és a dir, cap tipus de respecte pels costums egipcis i per la religió. L'eunuc Bagoas assassina Artaxerxes i posa en el tron el seu fill Arses, que com podeu veure va regnar molt poc. Precisament en el regnat d'Arses ens apareix un personatge molt curiós anomenat Hababash. Aquest Hababash, que és anomenat en l'estela d'un rei de Mèroe, l'estela del rei Nastasen, se'ns parla de que el rei Nastasen s'enfronta amb un faraó egipci anomenat Hababash. Aquest faraó d'Egipte, si bé no se sap si era egipci o no, perquè el nom no és un nom clarament egipci, potser era libi, però en tot cas ens parla de que durant el regnat d'Arses hi ha paral·lelament un suposat faraó egipci anomenat Hababash, del qual hi ha documents que ens parlen d'ell. Després d'Arses, el darrer faraó persa serà Darius III, que, com sabeu molt bé, va ser derrotat en la batalla d'Issos l'any 333 per Alexandre el Gran, tancant d'aquesta manera aquesta segona dominació persa, aquest final de l'imperi faraònic tal com l'havíem conegut i l'inici de l'Egipte d'època ptolemaica i després d'època romana, amb tota una sèrie de canvis que veurem i que es va iniciar amb la figura de qui veieu aquí, que és Alexandre el Gran. Moltes gràcies.